Segons la Viquipèdia, una xarxa social és una estructura social composta per individus o organitzacions anomenats nodes, que estan lligats, connectats, per un o més tipus d'interdependències, com ara amistat, parentesc, interessos comuns, intercanvis financers, relacions sexuals, creences, coneixements o prestigi. De fet, totes les persones pertanyem a diverses xarxes socials, per exemple, la nostra família, els companys de feina, els companys d'escola o persones amb les quals compartim interessos i aficions. En els darrers temps, amb l'eclosió d'Internet, han aparegut un seguit de serveis que tenen com a finalitat la creació de xarxes socials en línia, per comunitats de persones que comparteixen interessos, independentment de si es coneixen o no en el món físic. Entre elles trobem Twitter, Facebook, LinkedIn o HiSync. No obstant, qualsevol aplicació que permet compartir informació entre usuaris pot ser considerada una xarxa social. És el cas de Flickr, que permet compartir imatges, de Blogger o de WordPress, que permet crear blogs, i de YouTube, que permet compartir vídeos. De totes les xarxes socials, segurament la més coneguda és Facebook. Facebook permet afegir d'altres usuaris com amics i enviar-los missatges, compartir enllaços, imatges i vídeos, entre d'altres coses. Va ser creada el 2004 i actualment ja té més de 1.000 milions d'usuaris a tot el món. Una xarxa molt similar a Facebook és Google+, tot i que menys coneguda. Té un funcionament molt similar al de Facebook. Twitter és el que s'anomena un servei de microblogging. És a dir, és com una mena de blog al qual només es poden enviar missatges de text d'una longitud màxima de 140 caràcters. Aquests missatges s'anomenen tweets o piulades. Una altra xarxa social ben coneguda és LinkedIn. És una xarxa social bàsicament orientada als professionals i als negocis, ja que la seva principal funció és posar en contacte i establir col·laboracions entre diferents professionals. Això la fa molt adient per la gent que busca feina. De xarxes socials n'hi ha de molt tipus i amb moltes finalitats diferents. Per exemple, Pinterest s'organitza entorn a les imatges. És una xarxa social que permet buscar, organitzar i compartir amb d'altres usuaris fotos i vídeos, ja siguin que estiguin prèviament penjades a internet o que els propis usuaris les pengin a l'aplicació de Pinterest. I finalment, Instagram és una aplicació per mòbils i tauletes a la qual també s'hi pot accedir per internet. La seva finalitat és la de compartir imatges amb d'altres usuaris. Darrerament s'ha fet molt coneguda atès que és una aplicació força utilitzada pels famosos, esportistes, cantants, actrius, etc., per compartir imatges amb els seus seguidors. En aquesta activitat reflexionarem entorn de les xarxes socials i ens haurem d'obrir un compte d'usuari a Twitter. Teniu tota la informació a l'aula virtual. Si us adreceu a l'apartat Activitats, a l'activitat 2, les xarxes socials, trobareu una descripció de què és el que haureu de fer durant els propers dies. De fet, el que haureu de fer és visionar una presentació sobre les xarxes socials que la trobareu a l'apartat Recursos, Introducción a les redes sociales, i un cop l'hagueu visualitzat haureu de participar en un fòrum. El fòrum el trobareu a l'apartat Activitats. I un cop hi entreu, veureu exactament què és el que heu de fer. En cas que no estigueu molt avesats a participar en aquest tipus d'activitats, podeu accedir al document Com participar en un fòrum que explica pas per pas com ho podeu fer. Un cop hagueu participat en el fòrum després d'haver vist la presentació sobre les xarxes socials, us haureu de crear un compte a Twitter i realitzar les primeres piulades. Per fer-ho, us he deixat a l'aula virtual el videotutorial Primeres passes amb Twitter. Amb ell s'explica tant com podeu crear un nou compte a Twitter com quines són les passes que heu de realitzar per seguir d'altres usuaris i per enviar els vostres tuits.
Senzillament això és tot. No obstant, si voleu ampliar el tema, a material complementari trobareu tota una sèrie de recursos que us permetran conèixer millor les xarxes socials, el seu funcionament, Twitter i Facebook, i si us adreceu a l'apartat Notícies sobre les TIC, trobareu tot un seguit de notícies que fan referència a les xarxes socials. Això és tot.